Maduixet és una cervesa d'edició limitada aquí d'Arenys de Munt. Birralt és la marca de la cervesa. No tenen ni web, ni blog, ni res. Estan a Facebook, res. Està elaborada amb malta d'ordi, blat i maduixes del Maresme, llúpol i llevats. Doncs res, anem-la a tastar, a veure què tal. Sí que té un regust, ser regust a maduixa. Li troba regust a maduixa? Al final. Sí. Ara la prova l'Arnau. Molt bé. A veure, aquí és bruda ver l'altre. El que passa que no enfoca massa bé ara. Molt bona. I li notes alguna cosa a maduixa al final o no? Sí. Doncs res, una més.